Hola, em dic Josep, soc interí. De les meves característiques com a docent, jo crec que l'humor és una característica important. Jo crec que es pot ser docent sense humor, evidentment, però és que amb l'humor me n'he adonat que es treballa molt la competència lingüística, el bon humor, i aleshores transmetre això als alumnes jo crec que és important per mi. L'altra característica és doncs, el gust per la imatge. M'agrada la imatge, per això estic fent aquest curs. En quant a l'streaming jo crec que permet treballar moltes coses amb l'alumnat. A més, permet que ells puguin actuar i puguin formar part d'aquest aprenentatge. O sigui, hi ha una retroalimentació en tot moment. Es pot formar part de la vida de l'institut, es poden treballar moltes disciplines i amb ell es treballen moltíssimes competències. Per això crec que és superimportant. Vinga, moltes gràcies i ens continuem veient.